Donarem pas a la taula redona o una cosa novedosa que no ho havíem fet. La cosa és que la idea és que els ponents i els representants dels partits polítics plantegen un poc com la qüestió que jo us vaig plantejar i després que parlem tots de 4 o 5 minuts perquè tampoc tenim més temps i la idea és després obrir a les intervencions, preguntes, reflexions que pugueu plantejar-los sobre les qüestions que hem estat parlant aquests 2 dies. Jo us plantejaria 2 qüestions, molt bàsiques i relacionades amb el que hem estat comentant i en el tema de les jornades, que és, segons quina és la vostra visió sobre com hem arribat fins ací i un poc el per què, i sobretot des de la nostra posició com a poble, perquè ja com a administració local tenim les competències que tenim, com penseu que seria la millor manera d'entrar en el futur segons el que hem vist i segons la vostra vida i quins són els reptes que se poden plantejar. I això seria, diguem, un poc la línia i després podem comentar el que s'ha publicat. No sé el torn que podem utilitzar, si voleu, des de més cap a la punta cap així i aneu comentant com hem arribat fins aquí i per què, esto està bé. Com hem arribat fins així, en l'exposició que ha fet este company parlant on està la torre, on estan les cases. Jo us ho estava comentant, que m'ha recordat que quan estigui fent perfils en la platja d'Almassora, els perfils n'hi ha una banda que hi ha molt irregular, no era normal, i preguntant als pescadors en els que anava en la barca, deia, és que això són restos d'edificis, d'ahí està. I aquests restos d'edificis estaven a 200 metres o més de l'escollera. Com hem arribat a la situació d'entonces i la d'avui? Tremenda. Ha arribat que quasi podria la culpa del port, però no, algo més. No només el port de Castelló ha sigut una barrera de transport, han passat moltes coses, han passat moltíssimes, perquè perdre 200 metres de platja no se perd la mitad matí. Ahir ha hagut molt, ahir ha hagut pèrdues d'alimentació, que hem arribat a arena, que si els embalses, que si tal. Com has arribat a la situació actual? Doncs evidentment d'inacció. És a dir, hi ha un moment en què de pronto és la partida pressupostària per arreglar platges i el defecte electoral era molt important, no vaig a dir qui governava entonces, però no és qüestió, jo crec que sí, el tema del territori és apolític totalment. I després això ha anat perdent-se, ja no n'hi ha, diguem, aportació. Entonces, s'ha arribat fins així que no s'ha fet el que n'hauria que fer, no s'ha planificat com n'hi hauria que haver-ho fet, és a dir, comencem per un punt i acabem al final, perquè tenim, són tota la comunitat, perquè són 200 i pico quilòmetres de platja. Dius, home, és molt, però tampoc és tant. Si comences a repartir de municipis, se podria haver arreglat. Què és necessari? Actuar ja. És començar a actuar. Perquè ja no és problema de que el port hi ha el transport, de que les preses que hi ha els envasos, és que està el canvi climàtic, que el tenim ahí, no podem dir que no està. I aunque estiga mal dir-ho, com li vaig dir a una secretària de la Conselleria de Mig Ambient i tal i qual, el canvi climàtic ens pilla en bragues. Si no es comencem a fer coses, ens va pillar. I no n'hi haurà que buscar els restos de la torre a 200 metres, n'hi haurà que buscar els restos de los apartamentos de Benaferi a 200 metres d'ampliar la línia de costa en aquell moment. Jo diria això, i en tot cas que al final el tema és una qüestió de voluntat política de fer-ho. Evidentment és pressupostari i com ha insistit diverses vegades, els ajuntaments, els alcaldes, les alcaldesses, els consellers, és nostra cojonera i demanar, com sigui. Els governs autonòmics, els governs municipals poden actuar, poden fer projectes, poden construir. El problema és que tenen que passar per Madrid perquè ells donen el vistiplau. Ahí ja
lamentablement els tècnics a vegades nosaltres no sabem res. Bon dia a tots i totes. En primer lloc, agrair-vos haver-nos convidat a esta taula redona i lamentar, com ha fet també la senyora alcaldessa, que no hagin estat representants del port i així acompanyant-nos, perquè pensem que un dels causants dels danys que es produeixen temporal en la nostra platja i que patissin els veïns i les veïnes d'Almassora amb aquestes destrosses tan quantioses econòmicament i que la construcció del port i les successives ampliacions han sigut una font d'aquest problema. Aleshores, nosaltres ja fa anys que demanem que l'autoritat portuària contribuís econòmicament a pal·liar aquests danys que contribuís a provocar, a banda del canvi climàtic i de les altres qüestions que s'han posat damunt la taula en aquestes jornades, que vos donem l'enhorabona perquè ens ha paregut molt interessant la temàtica i les ponències que hem tingut en aquestes jornades. La nostra platja, a diferència de les altres que pateixen també la regressió de la costa, perquè és un problema generalitzat, no ha tingut un urbanisme desmesurat. Sí que tenim el fet d'estar al sud dels ports, que això sí que és del port de Castelló, que és el que agreuja la nostra situació, però no s'ha fet res que no es poguera fer. Tot s'ha fet de forma legal, ens pot agradar més o menys, però no s'ha fet com a Benidorm o com a altres poblacions que s'ha edificat a primera línia molt i s'han eliminat dunes i s'han fet barbaritats. En Almassora no és el cas, però el que està clar és que la mar se'ns menja perquè tenim ahí una barrera que és el port i tenim que cada volta és més virulenta i les tempestes són més greus i provoquen més danys. El nostre projecte de regeneració va ser dels primers, però ja s'ha comprovat que és insuficient, caldria fer un seguiment de totes les actuacions, com ha comentat també el professor Serra, que no només és actuar, sinó fer les batimetries i tot el seguiment i el control que cal per veure si funcionen les mesures que es prenen. Cal una temporalització, ho demanen les associacions de veïns i veïnes, ho demanem tots, que es faci un projecte ambiciós i que es desenvolupi amb seny. No posar dunes sense protegir-les, perquè aleshores anirà tota l'arena i no servirà de res. Posar també els materials adequats, també se va comentar que la professora Eulàlia Sant Jaume va estar explicant que també és important la mida de l'arena que es posa a la formació d'aquest cordó dunar que podria servir per a protegir el nostre litoral. Per tant, això no serveix de res que el port tiri una arena que li sobra si l'arena no es protegeix, no es posa vegetació, no es fa una protecció amb dics, amb esculleres, amb el que els tècnics consideren al final que és més adequat, perquè nosaltres no som personal tècnic, però sí que veiem que cal actuar i cal posar diners, perquè si no posem diners no aconseguirem res. Fa molt que esperem que aquestes actuacions, l'estudi del professor Serra posa de manifest el que tots i totes sabíem, però també dona possibles solucions que són actuacions que frenarien aquesta regressió que patim i protegirien la nostra costa. Al final és el Ministeri de Costes, amb l'aportació econòmica esperem que siga significativa del port i no només el que s'ha anunciat ara, sinó que vagi molt més enllà, seran els que tenen en les seues mans actuar per a frenar aquesta regressió que patim. Nosaltres, compromís, el que demanem és any rere any que se posi una partida en els pressupostos generals de l'Estat per actuar en la nostra costa, en Almassora i també en les poblacions que estan al sud dels ports, perquè si no, al final ens quedarem sense platja, que és el que està passant. Tenim molts més problemes a resoldre en la mar d'Almassora, és un nucli poblacional que ha crescut molt, sobretot en els últims anys, i falten recursos, falten serveis. També s'han fet millores en els últims anys, tant en el sistema de bombets, amb la revisió periòdica, també la neteja regular dels col·lectors. Nosaltres demanem també que es faci un pla anti-inundacions que servisca per evitar, però quan hi ha un temporal marítim està clar que per molt que fem sempre acaben havent danys a les vivendes, als habitatges de la mar i que cal anar més enllà. Tot això que fem és important, però cal que al final des de Costes, des del Ministeri, facin un projecte i el desenvolupen el més pront possible, per a que això no vagi a més. Ja en l'anterior legislatura se va fer millores en el sistema de telecomandament per activar les bombes, en els col·lectors, per evitar que es queden elements que provocaven avaries o que se desgastaren les bombes. Per tant, tot això sí que pensem que ha evitat mals majors,
però hi ha molt més a fer, en la nostra platja, també fer vial ràpid d'evacuació, que és una de les demandes que tenim en cas de risc, també que s'obri l'avinguda de la Mediterrània, que pareix que ara sí que per fi s'estiga començant a fer aquest tema per a poder fer unidireccional totalment el mur, que ja se va començar sent Amaya com és regidora de platges la passada legislatura, se va fer un tram, però s'ha de completar aquesta actuació, millorar la seguretat també dels camins, obrir les travesseres, calen també recursos com per exemple fer un polifuncional en la mar, un edifici que permetrà fer activitats, és a dir, que calen moltes actuacions encara, però sobretot davant de tot ha d'anar la protecció de la costa, o anar en paral·lel, perquè tot això no servirà de res si al final la mar se'ls menja, que és el que està passant en això. Ara sí que tots els grups municipals anem de la mà demanant al Ministeri i al port que ajuden a pal·liar aquests efectes devastadors que té la mar sobre la nostra costa. Per tant, el principal és això, prendre mesures i posar diners, demanar les voltes que calga, ser insistents, com s'ha comentat així, cal ser insistents, que les administracions i qui és responsable o qui té la competència, que és el Ministeri, actuï davant del que ens està passant i que els veïns i veïnes no hagin de patir més el que pateixen temporal rere temporal. I bàsicament en això hem d'anar de la mà tots. Un segon, és que a mi se m'ha oblidat presentar a la gent de la taula, perquè ja coneixeu els conferenciants, això, Diana Bellibre, que representa Compromís, Silvana Godí, que representa el PP, Jesús Bernat, Merche Galí, la alcaldessa del PSPB, Carmina Navarro, la regidora de Patrimoni al PSPB, i Javier Mollà, a Ciudadanos. Disculpeu-nos que se m'ha oblidat. Gràcies, Raúl. Bé, bon dia a tots els presents i gràcies per convidar-nos a participar d'esta taula d'unes jornades que estan sent molt interessants, en unes ponències espectaculars. Ens ha agradat molt les ponències d'avui, amb uns experts com el professor Serra i el professor Jesús Bernat. Les d'ahir també ens van enriquir molt a tots, ens ha ajudat a comprendre més la història d'Almassora i de traure conclusions, unes més alentadores i unes altres menys. Bé, lema la mar d'Almassora, present i futur, però com ha dit també Jesús, per entendre el present de la nostra platja hem de fer una breu visita al passat. Va ser a mitjà del segle XIX quan va començar la construcció del port de Castelló i va canviar d'una manera important la línia de la nostra costa. S'ha parlat ja ahir, s'ha tornat a parlar avui, que va ser també als anys 40 quan el port d'Almassora va construir una línia de defensa al llarg de la nostra costa per protegir-se de les envestides de la mar, el que tots coneixem com el mur. Moltes vegades hem sentit a la nostra gent major del poble que ja en aquell entonces ja van quedar moltes alqueries i molts horts tapats per les aigües. I en les successives ampliacions del port el problema es va rebutjar, es va començar a partir dels anys 70 en executar-se per part de la Direcció General de Costes moltes actuacions amb finalitat de protegir les vivendes dels veïns d'Almassora, en més o menys encert, com així també ho recull el treball del professor Serra que avui ens ha pogut explicar. Bé, s'han afegit, s'han llevat, s'han ficat espigons, uns transversals, uns altres perpendiculars, i així en l'any 2015 es va publicar l'estudi d'actuació del tram de Castelló Sud, que plegava des del port de Castelló fins al port de Sagunt. Almassora en dividia en dues fases. En la fase 1 se contemplava la regeneració de Benafeli, que se va executar del 2016 al 2017, i ahir n'hi ha diversitat d'opinions. Professor Serra, vostè ens diu en l'informe, i avui també ho ha pogut comentar, que ha sigut efectiva, però que n'hi ha que donar-hi temps. Els veïns d'Almassora no ho acabem de tindre molt clar, si això és del tot efectiu, perquè no ho veiem així del tot. Però la fase 2, la regeneració del pla de la torre, encara se va treure a licitació la redacció del projecte al mes de juny i se va adjudicar el mes passat. L'empresa té un any per a poder redactar aquest projecte. Esperem
que no esgote aquest plaç, però després de redactar aquest projecte se tindrà que fer una dotació pressupostària per a que se pugui licitar. En els pressupostos generals de l'Estat del 2023 no hi ha una partida per a aquest projecte. Si no se trau d'un altre lloc, que no és l'habitual, tindrem que esperar els pressupostos generals de l'Estat del 2024 per a que se pugui licitar, és a dir, que com a mínim potser 10 anys després que se publicara aquest estudi, potser comencem a veure com se comencen les obres en la regeneració de Pla de la Torre, una de les platges de la nostra platja més afectades per la regressió en aquest moment. Però encara que ja ningú neguem, òbviament, el canvi climàtic, són les contínues ampliacions del port de Castelló les que estan acabant en les nostres platges. Se diu, tal Jesús, que ho has dit també, que fa molts anys que hi ha un compromís de Port Castelló d'aportacions de materials de la nostra platja que mai s'ha complit. I és que, a més, en la guia publicada, la declaració d'impacte ambiental, publicada en 2003, ja no és una bona voluntat del port, sinó una obligació del port de que se facin aquestes aportacions. S'ha seguit sense complir i ara quan el port ens diu que antes d'acabar l'any sí que farà aquesta aportació, 1 quilòmetre d'arena en zona seca, algo que també la professora Eulàlia Santjaume ens va dir que no li pareixia que fora una bona solució fer una aportació en zona seca. També ens passa això, que els experts pareix que no estiguen o no se fiquen del tot d'acord en com fer aquestes solucions. Bé, el port ens ha dit que ho farà abans d'acabar l'any, encara que queden 2 mesos, per a complir aquesta promesa, però són 100.000 euros per a una entitat que l'any passat va declarar uns beneficis de 10 milions d'euros. Es pareix que després de tants anys sense complir les seves obligacions pareix més que una broma. Facin vostès un incompliment de les seves obligacions durant uns anys i encara que ningú ens ho reclame, a veure com és possible que després què és el que ens demanaria l'administració. A més, els veïns tenim la preocupació, seguim tenint la preocupació d'aquesta ampliació de la Dàrsena Sur, 420.000 metres quadrats que se té de relleno, d'aquesta Dàrsena, i 885 metres d'un lineal, d'un relleno del moll, que segueixen dient-nos que no cal que tornen a fer una declaració d'impacte ambiental, que la del 2003 segueix vigent, però els veïns seguim tenint aquesta preocupació. Podríem parlar del no reglament de costes, que és quasi una sentència de mort per a les línies, per a les vivendes de primera línia. Se va fer en agost, se va publicar per un reial decret que no se va donar l'opció en sede parlamentària de debat. També ara en el mes de novembre s'espera ja la definitiva Pla Nacional per a la Protecció de la Costa, del que estem pendents que es publiquen, perquè les associacions veïnals, agrupacions, plataformes, estem pendents de que no pinta gens bé per a la nostra costa. Va estar allà. La platja d'Almassora té uns 3.500 metres de platja urbana que no té els serveis de platja urbana. Necessita uns bons accessos, centres sanitaris, voreres, rentapeu, dutxes. Ara fa aproximadament un mes, en el Congrés d'Europesa, que vaig assistir com a oient, els ajuntaments, tots els ajuntaments que van intervindre, van manifestar que tenien dos dutxes pròpies de propietat municipal a les seues platges. A Joan Bocassi en Almassora, per exemple, no tenim. Pense que per a mirar el present en la nostra platja també s'ha de mirar el dia a dia, és molt important, i que per a treballar el present tenim que mirar el futur. Pense que en aquestes jornades se poden treure moltes conclusions i molt importants i per què no tornar a reprendre aquesta taula de treball que fa uns anys existia i ara no, on podria estar, com estava, l'Ajuntament d'Almassora, els grups polítics, les associacions veïnals, on se pogueren fer propostes i anar com si tots hem estat d'acord, o crec que hem de com a conclusions, Diana ho ha dit, anar tots de la mà perquè els experts, tots els que hem sentit avui, vaig sentir jo en el Congrés d'Europesa, diuen que hi ha que fer pressió i anar tots de la mà.
una bona solució crec que seria aquesta taula de treball conjunta. Gràcies. También digo de un modelo, de un modelo, de la manera, Jo sobre la perquè era una cosa improvisada, però m'he apuntat 4 o 5 paraules així més grandetes. Una era respecte a la idea d'Eulàlia Sant Jaume, que jo crec que a tots ens va parèixer preciosa i una explicació didàctica molt bona i això, però crec que ja ens proposava una dieta per gent que està prou bé, però nosaltres estem a la UCI. Això sí que crec que caldria tindre això present. Que moltes de les mesures que des d'un punt de vista de moviment del litoral i totes aquestes coses que comentàvem, cal fer-les de la manera que ella ho veia i jo totalment d'acord amb tot el que ella va comentar i les propostes que va fer també, però que resulta que la nostra realitat és molt més dolenta que això, que ens trobem a la UCI i per tant ens cal una miqueta de cirurgia que potser ens fa patir una miqueta de mesures dures. Sempre s'han vist com a dures de les escolleres, siguen en té, hi ha unes més valents que més altres, però que aquestes coses que en un principi semblen no ecològiques, perquè d'alguna manera quan està morint-se, primer s'ha de salvar i després donar-li la dieta. Això d'una banda. Després, l'altra era la disminució de sediments i el banc de proves. Està clar que comentàvem també a Imatgies alguna treball que van fer sobre això, sobre la disminució de sediments de l'Ebre o dels embassaments i totes aquestes cosetes que vam explicar molt bé. Ja que som un banc de proves, que aleshores un banc de proves, potser una prova que sí que ens hauríem de fer és aquella del bypass. Vull dir, de totes aquelles famicades d'arena que n'hi ha al Pinar, que no passaren unes poquetes. Vull dir, o de dragar i tot això, que anaren triant material perquè la mar ecològicament ho repartia. Vull dir, no sempre siga aportacions de sorra, d'arena, de graves a la mateixa costa, perquè nosaltres sabem, i això sí que ho tenim comprovat, que el problema bàsic que tenim és de toll, de fondària, de batimetria. Ens ha canviat, això se n'han anat els materials i no ens han vingut. No sé si potser aquesta aportació a la costa, això ho sap molt bé el professor, ho sap molt a part de bé, vull dir que siga també aquesta aportació que donem ahir, després vaig a ocupar el toll, però potser també caldria anar a aquestes mesures que en principi es fan en altres llocs, se sap que als Estats Units i ho fan això, seran caríssimes segurament, però com a banc de proves que són també ens hauríem de tindre com a mínim allò que es diu discriminació positiva, perquè nosaltres hem retrocedit. Nosaltres no hem ocupat la primera línia ni hem d'això, sinó que nosaltres estem per la tercera línia tratant de sobreviure. Les altres dues línies, conforme dient, estan deslomant. Vull dir, per tant, seria una reivindicació molt clara. I, vaig acabar perquè si no m'alargaré també. Discriminació positiva i inacció. Jo així de paraules grosses m'havia posat inacció, voluntat política. En 1980 ja estaven previstes totes les T's i les L's. 1980 va quedar un projecte a la Vila Roja, on trobarem, però no es va fer. I per últim sí que volia dir com a qüestió general que el canvi climàtic és una realitat innegable, però no pot ser una excusa. Això és la base. No pot ser una excusa per a la inacció. També el foc té origen en el canvi climàtic. I no per això no cal que vagin els bombers, que se creme tot, no. I jo també estic una miqueta en això, mentre Holanda troba solucions, encara ens queda una mica d'esperança. Que si pensem una miqueta Holanda el que era i el que és, i això vol dir que no podem rendir-nos, no pot ser, hi ha d'haver el canvi climàtic i sent que l'aigua entre, i ja sé que hi ha gent que està comprant a Sant Antoni pensant que allò se quedarà a primera línia, però tindrem una miqueta de paciència. Bon dia.
i jo vull donar l'enhorabona per el transcurs d'aquestes jornades i no vaig a repetre-me al passat perquè ja s'ha contat ben bé així el passat, les causes millor no ens han pogut explicar també així i Pepe Serra ens ha fet una descripció molt fàcil d'entendre les causes i per tant el que puc aportar i volia aportar avui així havia sigut un poc que és el treball que jo m'havia imposat per a poder d'alguna manera trobar solucions per a la nostra costa per a que ho coneguérem i que no és un treball òbviament que ha fet a soles perquè a soles no som ningú, és un treball que s'ha fet primer amb tots els grups municipals que en aquest cas ens anem units i no tenim ninguna diferència entre nosaltres, tots volem el mateix i aquestes solucions per a la nostra costa, també les associacions de veïns de la platja, que també anem absolutament en la mateixa direcció tots, però a més aquesta unió també l'hem mostrat en aquest peregrinat, en aquest transformar-nos en Mospa Componera, que jo ho vaig aplicar des del primer dia, ens ho vam pensar que era l'única solució, donar la tabarra, no sé si se t'oponiu, esa paraula, però així diem, donar la tabarra i donar per sac, que ho és molt al Masolí també, per a que al final se'ns fera cas i en això ens vam unir també sense distinció de colors polítics en totes les ciutats, en tots els pobles que estaven entre el port de Castelló i el port de Sagunt. Ahí hem anat des de l'alcaldessa d'Almenara, l'alcalde de La Llosa, el de Moncofa, la de Lumpiana, el de Nules. Hem anat sempre junts a costes, reclamant pràcticament el mateix, excepte així l'alcaldessa d'Almassora que va tindre que tenia que canviar un poquet el guió perquè introduïa un element més que eren els que estaven limítrofes al port de Castelló i per tant això també era una discriminació positiva que hem dit així, una diferenciació que se tenia que fer a l'hora de prendre mesures en la nostra costa. I tots aquests alcaldes pregats hem anat fent peregrinacions diverses tots els anys, ens han atès molt bé en costes, ja no ens deixen fer una foto allí dins i si fora, passem la vall i passar la vall i ja fem una foto per estiguar que hem estat allí fent de Mospa Componera que diem i el cert és que sempre que se'ns ha atès entenen perfectament el nostre problema, tenen el mateix diagnòstic que nosaltres, estan d'acord amb nosaltres de que estem patint, és més, en la pàgina seva web dica que la costa d'Almassora és la més degradada de tota Espanya, o sigui, el diagnòstic estem tots d'acord, comparteixen també les solucions, però sempre ens trobem que quan ja estem tots d'acord, però ningú fa res. Per tant, per a mi, la paraula en majúscules tenia que ser aquesta de la inacció, perquè estem tots d'acord, per tant passem ja a l'acció i és el que hem reclamat tots aquests anys, este grup d'alcaldes també, que tots, sense tindre en compte el color del partit polític, tots hem dit que el que necessitem és que hi hagi una dotació pressupostària anual que permeta una planificació i una acció coordinada per tal d'evitar aquesta regressió que patim tots els pobles. I pareix que a poc anem encontrant diners que han anat fent-se a l'acabar d'executar-se el projecte d'Almenara, el següent pareix que és el de Nules, a Almassora vam tindre aquesta execució de 2017 i vam aconseguir en aquesta discriminació positiva que sempre he reclamat en totes les reunions que vam fer, perquè a les primeres que vaig anar me van dir tu ja te pots callar que t'es la que vaig a fer, més o menys, va ser un poc així, tu ja vas fer la de 2017, tu ara ja, no sé per què vens encara així. I allí jo me tocava explicar-me de per què veníem allí, perquè érem la costa en més regressió, perquè érem els que estaven limítrofs al port i perquè pensàvem que l'actuació de la platja de Benafeli sense una actuació addicional no anava a servir per a res i perquè segurament l'actuació en la platja del Cadrat
la Burriana i anava a canviar les coses que estaven passant allí i per tant era important que ens tragueren aquesta fase 2 que anteriorment ha comentat la regidora Silvana, que ha comentat estem en la fase 2, jo vaig demanar per favor adellantem aquesta fase 2 perquè la planificació del Ministeri era anem a fer tota la fase 1 de totes les poblacions i quan ja acabarem començarem per les fases 2 i jo cada vegada que dic és que no podem esperar, és que quan acabareu la fase 1 així no fa falta que en el mesura que s'active la fase 2 perquè el que diu Jesús, a millor en Sant Antoni ja es començava a ser la primera línia i vam aconseguir almenys vam aconseguir el que també s'ha comentat així, que ara en aquest moment estiga en redacció el projecte, perquè una cosa també és inevitable, que anem a executar si no hi ha un projecte, si no tenim una enginyeria treballant en plasmar què va ser el que hi ha que fer així. I per tant això ara també és molt positiu perquè ja està aquest projecte està ja adjudicat, per tant està redactant-se i una vegada redactat ja tindrem algo que executar sense tindre que esperar a aquesta fase 2. I mentre el que pense que hi ha que fer és seguir insistint, no parar en el rol de mosca poponera que està venint a ser investigar molt lleig dir-ho quan estem en un àmbit com este, però és que és molt il·lustratiu i seguir exigint en aquesta via per a que no paren aquestes inversions. I per supost la mirada cap al port, que també la vam encetar i que el treball que va fer el senyor Serra, el doctor Serra, va ser absolutament útil, perquè era arreplegar tot allò que tots els almaçoners portaven tota la vida dient, que el port se mos menja, que el mos menja, era plasmar-lo per a carregar-nos d'arguments per a obtindre aquesta discriminació positiva, però també per anar al port. I són més d'una ocasió també, moltes més, les que van anar al port i si hem fet aquest treball també, i sí que només d'àmbit d'Almassora, i hem anat al port a exigir, bé, hem aconseguit que no, que avui se senten així, que tenien jornada de portes obertes i han exposat la seva assistència i volien tindre, però bé, no que avui estiguen així, però sí hem aconseguit aquesta primera aportació de materials que, com ens acaba d'explicar també el catedràtic Serra, és vital, que no paren d'aportar-se materials, no paren d'aportar-se materials, i aquests cordons lunars que també se mostren com a una possible proposta i per almenys mitja solució al problema que tenim de regressió i per tant ja estem en descuento. Jo també estic acabant. En definitiva i en conclusió el que volia dir és que entre tots nosaltres, els que estem en aquesta taula, però els que teniu ahí aquí davant, tenim que estar actius perquè ningú se desactive. Això jo crec que és important. I segurament, això és l'últim, jo acabo de dir ara que ens faltaria un actor més, a lo millor que seria la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que no la tindríem que oblidar, i després nosaltres mateixa, que també ens tenim que ficar deures. I aquests deures han de ser què fem en aquest canvi climàtic, cada un com assumim la nostra responsabilitat, perquè si no, no hi haurà projectes, i això jo crec que era també com la conclusió del doctor Serra, no hi haurà projectes si seguim avançant en aquest calentament de la mar, en aquest canvi climàtic que pareix que ens ha agarrat massa avançat per a segurament poder nosaltres a soles fer, però que la responsabilitat personal que cada un tenim també hem de ser capaços d'assumir la gestió. També crec que és important que tots ens fem aquesta reflexió. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Gràcies als ponents d'aquest matí, ha sigut un plaer escoltar-los com a regidor. I de la pregunta que es feia el moderador de com arribar fins a si que s'ha escoltat, estem aquí i ahir i crec que correspon ja res més i que pensem que és el millor per encarar el futur, que és més o menys que tu havies plantejat, jo crec que això seria una nota i he dit a mi mateixa i dic amb contundència i unitat, que és més o menys el que acabem de dir. I és un poc el que jo ahir, en la introducció, que pretenia ser només una introducció i que quan tinc tendència a parlar més del que acostumi, per donar permís a que me talles, possiblement ja vaig voler introduir el tema que tocava avui, vaig perdre el fil perquè me vaig anar que estava parlant de més i
un poc era això el que jo volia, en el que volia centrar aquesta part d'aquella intervenció d'ahir, que possiblement no va quedar clar perquè me vaig perdre jo mateixa. Amb contundència i unitat és el que volia dir, que és el que hem fet. És el que hem fet i ho emmarca, i no anem més enllà, ho emmarca on jo posava ahir el punt de partida d'on va avui, de les jornades, del que estem i del que està passant, que era l'any 2020, que era el temporal de l'any 2020, i abans ja han contat el que ha passat, han contat la declaració d'impacte ambiental del port, han contat coses, han contat les regeneracions anteriors, però jo emmarco les accions que estem prenent en aquests darrers anys, en aquests darrers mesos, i era que després del temporal Gloria, que tots vam veure, tots vam patir, tots tenim malament, l'alcaldessa i jo vam anar a Costes per parlar de coses més de la dinàmica, de com recuperar aquell terreny, no de coses de regeneració, més del dia a dia, i vam sentir una cosa que no ens va agradar, i ho vam dir, jo recordo que després vam convocar les associacions, i ho vam dir, no ens va agradar el que Costes Castelló es va plantejar, que era més o menys que va dir això és canvi climàtic i vostès ahir ja ho tenen bé i ja s'ha tallat. Més o menys això. Clar, quan vam vindre així i vam raonar, el que vam sentir va dir això no pot ser. Tenim que fer les coses d'una altra manera i tenim que ser més contundents i fer-lo possiblement més vehemència. Vam reunir les associacions, perquè Jesús ha estat en moltes taules de treball en aquests mesos, i totes elles també, l'associació Platja d'Almassora i Pla de la Torre també. I en aquell moment vam començar a parlar de discriminació positiva, que li vaig demanar permís a Jesús de gastar-li l'expressió, però la vas ficar tot damunt de la taula i vam començar a treballar d'una altra manera. Va ser el temps en el que vam encomanar per part de l'equip de govern l'estudi al professor Serra que pretenien que recollira, evidentment és un tècnic, no se li anava a dirigir el que tenia que dir les conclusions, però un poc és l'encomanda, és cert, el que li vam fer, que era el que tot el poble ja coneix, el que tot el poble sap, aquells testimonis gràfics que jo reclamava en aquells anys, en aquell any 2020-2021, que possiblement ara ja no és necessari. Vam avançar que faríem una jornada de participació pública per a que la gent del poble ens contara i ens aportara el que sabien o el que tenien. Tot allò que tots sabem que és que la platja ha anat amilorant segons el port ha anat creixent i que tots coneixem o tots hem sentit que hi ha gent que té propietats dins la mar i aquesta sabidoria popular que tots sabem, documentada en les imatges conforme tots els dies ens han projectat així, volíem tindre un recollit d'un document tècnic que apoyara els nostres arguments. El vam tindre, a principi del 2021 se'ns va entregar el treball del professor Serra i a partir d'ahir vam anar a les administracions on ho tenien que reclamar. Conjuntament, tots els grups polítics que és concret que s'ha de fer les coses, els altres portaveus ho han remarcat també i jo remarqué perquè no pot ser d'una altra manera, les associacions també. I crec que és com tenim que fer la feina, com l'hem feta i com tenim que continuar fent-la. En aquests moments ens trobem, i el que ha canviat des d'aquest any final del 2020, quan estàvem conversant això i vam reclamar moltes mocions i declaracions institucionals conjuntes expresses, així 4 en el només conjuntes d'esta temàtica, ja no dic d'altres temes de la platja, però 4 en aquests 2 últims anys. I moltes reunions, accions i molt de treball després ens trobem que està adjudicat el projecte de regeneració de la platja del Pla de la Torre. En aquests moments tenim que seguir tenint contundència i unitat, però ara tenim que reclamar celeritat per a que no es vote en plaç el termini d'un any màxim que té i per a que després aquest projecte se plasme el dia següent, com qui diu, en una dotació pressupostària per a poder-lo executar. Així és com estem en aquests moments i jo crec que és fruit del treball que s'ha fet en aquest temps i el treball que hem fet tots i d'alguna manera no ens tenim que conformar, però sí que ens tenim que trobar un mínim satisfet. Tots, la ciutadania i nosaltres, perquè és el que hem aconseguit. Seguir per aquest camí. Respecte al tema del port, com també s'ha mencionat així, crec que a la part que demanàvem a les administracions, a l'administració central, al Ministeri, també ens hem dirigit al port. I hem dit, i també hem plasmat per escrit, i hem dit que no ens pareix bé que portem tots aquests anys incomplint la declaració d'impacte ambiental, hem anat i ho hem dit per escrit i en persona. Han passat des de la declaració d'impacte ambiental quasi 20 anys, han tingut 20 anys per a fer aquest compliment i 20 anys els polítics locals per a reclamar-li. I ho hem reclamat. De moment ens ha otorgat el que ens ha otorgat. Tenim el compromís que invertirà de moment una quantitat menuda d'arena este any i que participarà
en la regeneració, en aquest projecte de regeneració urbana. Tenim aquest compromís, tenim que estar ahí, pendent de que el complisquen i exigim diners, perquè no es pareix suficient. I després, jo crec que com per aquest tema ja s'ha parlat molt, tots els portaveus i tots els ponents, jo simplement remarcar que a la platja hi ha moltes més necessitats, la problemàtica és molt més ampla i tenim que abordar moltes altres qüestions i remarcar també que segur que a qualsevol dels que estem així se nos ocorrís alguna diferent, però remarcar que nosaltres ens hem dedicat molts esforços, sobretot en aquests darrers dos últims anys, tres últims anys, que és el tema de la protecció als veïns de la zona que limiten el polígon del Serrallo, una reclamació històrica per part de tots, per part dels veïns, però també per part de nosaltres. Nosaltres sempre ho hem demanat i ara creiem que està més prop de fer realitat, que és poder oferir als veïns una protecció a les molèsties que el polígon del Serrallo ocasiona. En aquests moments tenim ja quasi en la nostra propietat els 58.000 metres que estarem treballant per a construir una pantalla de protecció. Es queda només una finca que possiblement se farà en poques setmanes. I després, i crec que també s'ha mencionat així, que també un dia ahir, un poc en l'abans, i per emmarcar un poc tot el que volíem que tractarà les jornades, que era un poc este camí del futur, a partir del passat i arribar al futur. Per una part crec que acaba de mencionar, l'adquisició de terrenys es porta a un futur millor del que tenim, i per una altra part, l'inici dels treballs de l'expropiació de la part que queda de Mediterrània també es porta a un futur millor perquè d'alguna manera la qualitat de vida serà molt més agradable per als veïns, perquè farà possible que tinguem més llocs per a circular, però farà possible que el muro tinga aquesta unidireccionalitat des d'un extrem fins a un altre. Per tant, jo crec que totes aquestes accions conjuntes ens porten a un futur millor, i per resumir-ho tot és el mateix que del principi, unitat, contundència i control, i ser un poc una mostra cofonera que crec que també m'ho ha remarcat des de sentit que matí el professor Serra, perquè crec que és el que ens pertoca a tots per bé dels nostres veïns i crec que és el que tenim que en definitiva oferir. Bon dia a tots. Parlar l'últim té un problema, que tot el que us he dit ja m'ha dit d'aquestes companys de taula. Però en principi, el principi de la paraula per la seva explicació, i jo m'he quedat un poc parat de no saber que l'any 1980 va proposar inclús el port deportiu a Sinamazora, de la gent que ho sabia o no ho sabia. I bé, evidentment, en la seva explicació sabem que el port és el majoritari causant de la regressió i les aportacions de los mitjans i de l'Ebre, però sí que ens hem oblidat que el port és una infraestructura important per a l'economia de la nostra província, i també n'he de dir que hi ha uns ministeris que estan pel mig, que és el Ministeri d'Infraestructures, que és el que maneja el tema del port, i el que maneja el ambient, que és la delegació de costes, i pareix que els diaris de la pilota es la fase, però al final Almassora és el que ha passat el pago, que tenim aquesta regressió que hem sofrit de fa molts anys. S'han aportat, segons l'estudi de tot Serra, 460.000 metres cúbics de grava en la nostra playa, els anys pràcticament dels anys 90. Des dels anys 90 fins ara han passat els 30 i pico d'anys que no han tingut una aportació extra per part del port, que tindria que haver-la pogut tenir durant aquests anys. Evidentment, creiem que té que estar regulat per llei, que aquesta obligació d'aportació de graves o d'arena a les playes sud del cost tenia que estar contemplat per llei, i que no anem a ajuntaments mendigant, com anem ara a mendigar a costes o al port perquè ens porten aquesta aportació, perquè el que fan és destruir la nostra costa. Per tant, això és una reivindicació de tots els partits polítics que tenim que exigir al govern de turno, en aquest cas, i el que vinga a posar mateix, exigir que això estigui contemplat per llei. Evidentment, tal com ha ficat en la seva explicació, és difícil presentar una explicació o una fórmula que s'accepti el que és la regeneració de la playa o acceptar en un clave per a poder aparèixer la regeneració. El que ara ens aporta fer cada vegada dics exemples dins la mar, quan l'any 1980, ara 40 anys, era la proposta que n'hi havia, i després, per diferents motius, és el que mira, costes, s'ha d'existir aquesta solució,
pues ara, després de 40 anys, pues ara serà una que se seguirà en una taula per intentar evitar aquesta degeneració. Crec que estem així, pues, evidentment, hem que lluitar per a que exigir tant el Ministeri com el POT que siguin els costes de la regeneració i el POT, pues, que per una vegada és que ara, pues, bueno, en 100.000 euros, poca cosa és, ens fa 100.000 euros que no durant els últims 40 anys. És a dir, però evidentment hi ha que lluitar perquè com aquest POT que causa, sobretot, aquesta regressió, que sí que s'hagi aportat més quantitat de diners. En este cas, desde la part d'aquí del govern, que estic ara, és lluitar d'intentar millorar la mar, és a dir, com comentàvem ara, més en el projecte de la una reivindicació històrica per tot el nostre poble, que ara comencem, evidentment, que serà molt difícil que s'espera des d'estos 7 mesos que fan per acabar la legislatura, però bé, estaran els projectes fets i en aquest cas es dotarà pràcticament tota la feina feta. No en canvi, com el tema de la pantalla verda, que també hem comprat els últims metres, que ja hem fet la inversió de 1.300.000 euros, que quan va arribar a l'Ajuntament, evidentment, no hi ha ningú treball fet i que va començar des de zero. Per tant, la nostra voluntat és de lluitar per que la nostra playa de Almassora no la conegui quan vinga, sinó que intentem millorar-la dia a dia. Evidentment, des d'ací ens comprometem a lluitar perquè a costa o a reclamar el que crec que és per llei la nostra aposta si aconsiga i no tingui que estar mirant els tormentes a veure per la nostra universitat. Per una part, gràcies per aquest jornal, que ha sigut molt enriquidores, m'han explicat sobretot que clarament per què tenim aquesta regressió i evidentment les polítiques estabilitzades tenim que buscar les millors solucions per a que per aquesta regressió i evidentment no podem tindre una noia farem que s'acaben també i generar un grup de tots, però almenys és la nostra cosa. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per les vostres intervencions i ara jo crec que és torn de que la gent, el públic, les associacions puguen fer la seva. Us demanaria concreció, si heu de preguntar alguna cosa, si feu alguna reflexió, doncs també el més directe posible. Por la conferencia es una cosa más concreta de los vecinos, como cada vez los temporales van a ser más fuertes y más a menudo y coincide con fuertes lluvias. Normalmente estos temporales los vecinos nos vemos que los caminos se llenan de agua, de tierra y vemos que no podemos ni salir de las casas ni llegar a las casas. A ver si se podría conseguir unos viales más adecuados ante esta situación que se plantea. Gracias. Els vials que tenim en aquest moment, i jo crec que en moltes ocasions també ho hem dit, pues sería posible mejorarlos. La realidad urbanística que tenemos no era este el tema principal de esta conferencia, pero obviamente la realidad urbanística que tenemos en la playa de Almassora es la que es y los caminos son los que son. Me refiero que sería difícil cambiar esa realidad actual en la que podemos estar de acuerdo o desacuerdo. A mí personalmente y mi grupo en muchas ocasiones pues hemos criticado y no nos ha gustado esa forma, pero ahora es la que tenemos y es con la que tenemos que jugar. Entonces hemos ido introduciendo mejoras, pues por ejemplo como lo que estaba explicando la señora Bellibre en su intervención, en los colectores para poder actuar más rápidamente, en las bombas, el telebombeo, cosas que nos permitan paliar pues, las inundaciones que se producen, pero la realidad es la que es y difícil de modificar. Las decisiones que se tomaron en un pasado difíciles son de cambiar. Obviamente hemos también estado trabajando en esa salida rápida, en esa línea rápida de evacuación en la que hemos hablado en muchas ocasiones. Hemos conseguido finalmente ser atendidos también y que desde la Consellería se haya atendido
desamistificación necesita un vial rápido de salida, que obviamente no facilitaría el drenaje, pero sí que ayudaría a salir en un momento determinado, y eso es el que hemos estado trabajando nosotros para mejorar lo que allí ya es una realidad difícilmente subsanable. Sí, yo sí me pertenezco a último, me extendré la última parte, lo último que estaba diciendo Merche, el tema de los viales. Evidentemente lo que hay es lo que hay, solo habrá que mejorarlo, pero tenemos que trabajar y ampliar estos viales rápidos, lo que desde la playa le llamamos eso. Esto sí que lo hemos trabajado, y hace pocos meses a la asociación la sentamos y le enseñamos un poco qué es lo que estábamos trabajando. Hemos presentado ya varios documentos en los que nos basamos. El último es las alegaciones al plan de movilidad metropolitana, que hace pocos meses que salió. Nosotros hemos presentado alegaciones, y esto está trabajado con la Consejería del Territorio, con la Dirección General de Movilidad y con los técnicos. Es decir, que nosotros nos hemos basado con lo que aceptaría la Consejería este trazado. Y también más o menos el mismo trazado y la misma idea también la presentamos en las alegaciones del plan de acción territorial, que sabemos que el plan de acción territorial ya no existe porque se ha declarado caducado y no existe, pero el documento sí, y para nosotros nos vale. No sé si me entienden, nosotros hicimos un trabajo de hablar y de ver esta posibilidad de cómo marcar un vial rápido, y está, y para nosotros nos vale. Y también se contemplaba en este trabajo que hicimos para las alegaciones el tema de las inundaciones. Es un tema complejo, pero también hemos requerido asesoramiento técnico de la gente que entiende sobre este tema, y sí que trabajo tenemos. Es un tema difícil, pero trabajo hay. Si tengo turno, gracias. Mi nombre es Manuel López, soy abogado de profesión, vengo desde Guadalmar del Segura, uno de los impulsores junto a otros compañeros del movimiento Somos Mediterráneo. Os quiero lanzar una pequeña reflexión de estas intervenciones que hemos tenido, y contiene también preguntas, y creo que una reflexión importante, aprovechando que todas las fuerzas políticas estáis en esta mesa. Hasta ahora podíamos calificar a los ayuntamientos antecostas de dos formas: los rehenes y los cómplices. Los rehenes, temerosos y sometidos a una administración a la que no quieren molestar y a la que mendigan efectivamente actuaciones en su municipio. Los cómplices, aquellos que por su acción o omisión colaboran en la destrucción de su territorio por motivos espurios urbanísticos o peor aún ideológicos y políticos. No todo está perdido. Una nueva categoría de ayuntamiento nace: el ayuntamiento valiente, el riguroso, el humano, el harto. Asistimos hace poco a la celebración del segundo congreso por la regeneración de las costas españolas en Oropesa, y hoy a estas importantes jornadas de Almasoda, que agradezco expresamente. Hoy aquí todas las fuerzas políticas están en esa mesa, pero en esa mesa no están ni Costas, ni la Confederación, ni el puerto, ni la sociedad civil. No es un ataque a la mesa, es un ataque al debate público, en el que necesitamos esta intervención de todos los agentes implicados. Se sumaban en aquellas jornadas con alcaldes, concejales, técnicos, pueblos de Cabanes, Benicàssim, Torreblanca, Peñíscola, Murriana, El Perelló, Gavà, Tabernes, Motril o la propia Oropesa, a constituir, independientemente del signo político, una unión para reclamar conjuntamente una mejor gestión de nuestra costa y de nuestras playas. Si no fuera suficiente, ayuntamientos de Denia, Vergés, Poblets, Pego, Xàbia, Calpe, Tulada, Morán, incluso por unanimidad algunos han aprobado ya mociones de defensa de sus playas, vecinos y territorios. Es el conocido caso de Nules, cuyo ayuntamiento ha abanderado absolutamente su causa. El Consell incluso se ha posicionado públicamente a favor. El caso de Torre la Sal. En la Asamblea de la Región de Murcia ahora mismo hay una comisión legislativa en marcha para cambiar también la ley de costas y precisamente la protección de estos pequeños núcleos costeros. Hay mociones constantes del Partido Popular en el Senado y en diferentes administraciones. Incluso Podemos nos ha copiado este contenido normativo y presenta su propia PNL en el Congreso. Aquí la presencia de la Administración Autonómica Municipal debe cumplir la verdadera función de administración de cercanía, no por tener competencias limitadas. Estas son menos importantes ni justifican abandonar el liderazgo político en defensa de nuestro territorio. La Administración, cualesquiera, pero estoy pensando en Costas, no puede ser un agente gentrificador de sus propios valores y territorio. Representamos un modo, las personas, los pueblos, especialmente los costeros, unos valores y una imagen y una identidad que nos está definiendo como pueblos. El movimiento cívico Somos Mediterránea, ya somos más de 30 colectivos de 5 provincias en 3 comunidades autónomas. Por favor, somos parte de la solución y no del problema. En tiempos en que los políticos hablan de participación ciudadana, de cogobernanza, y en relación al litoral expresamente nos lo solicitan los entes internacionales, es el momento de contar con la sociedad civil.
Solo hay una forma de hacer las cosas y es hacerlas bien, con el ejemplo de la cooperación política, administrativa, técnica y social, de ofrecer soluciones integrales, inclusivas, en que todas las necesidades sean atendidas. La playa, de la que no paramos de hablar constantemente, es un eje vertebrador jurídico, técnico, económico, social y ambiental que nos une, no que nos debe separar. Si nuestras playas estuvieran bien, nadie tendría problemas, no tendríamos estas jornadas, no tendríamos litigios constantes, no tendríamos la situación que miles de familias estamos viviendo. Se ha asegurado y está clarísimo el diagnóstico técnico de que el problema de la desaparición de las playas tiene un origen clarísimo en nuestras cuencas hidrográficas. No voy a dar datos ni voy a insistir, pero es que efectivamente nos encontramos ante un incipiente cambio climático en fuera de juego, por no utilizar la otra expresión que se ha utilizado en la sala. Hay que poner en rigor estos datos técnicos, porque mientras hablamos de adaptarnos a un cambio climático con términos de desmantelamiento, con términos de resiliencia, que al final sabemos que son eufemismos de otras palabras, el problema de fondo, como puede ser el aporte de nuestros caces, va a seguir pertinaz existiendo, y no parece que a eso nadie le quiera poner una solución. Bajo el comodín del cambio climático se están legitimando políticas que están arrasando tanto con los derechos de las personas y territorios como el propio entorno y medio ambiente que dicen proteger. Cuando se está perjudicando un límite de la Red Natura 2000, un territorio protegido por invasión del mar, eso es un delito ecológico. Y si la causa está en la inacción de la administración, hay que denunciarlo. Porque la administración también se puede equivocar, porque las personas dentro de la administración no dejan de ser personas y pueden cometer delitos, a veces incluso de forma deliberada. Si me disculpes, y puede ser un poco más concreto, tenía otra gente que no podemos participar. La conclusión es que si no actuamos, no actuar es destruir, y además nos va a salir más caro. Yo les ruego, les pido que constituyan estas mesas de trabajo a nivel municipal, a nivel autonómico, independientemente de los partidos, y que cuenten con la sociedad civil. Hay que señalar más fuerte. Tenemos un grupo muy pequeño de personas que desde hace 40 años actúan como un rodillo desde costas y están bloqueando absolutamente lo que ocurre en la costa. Y no puede ser que nos quedemos a este nivel. Si hay que ir a los tribunales, vayamos de forma generalizada a los tribunales, incluso más allá del contencioso. Pero por favor, tengan en cuenta a la sociedad civil para ello. Gracias. Es que cuando hablamos de sociedad civil, yo creo que los concejales que estamos aquí, o en este caso, somos también personas que vivimos en la zona, vivimos en la playa y sabemos qué problemas tenemos, por lo tanto, de contar con otras opiniones de otras personas, pero que creo que nosotros también somos sociedad, no vivimos en la luna, ni vivimos aquí en nuestro terreno, chafamos, veraneamos, vamos a la playa, vamos al baño hace más de 50 años que estamos en la playa viviendo, y prácticamente hemos vivido toda la vida en la playa. Y nosotros sabemos los que hay, que somos conscientes. Entonces me parece que nosotros no tenemos que disciplinar de dar nuestra opinión o de dar nuestra parecer. Somos medios como cualquier otro de este pueblo. Muchas gracias. Y como son un poco la que hemos pensado, la que dirigía este grupo de gente que ha pensado las jornadas, yo también estuve, no pude estar toda la jornada por motivos personales, en Oropesa en este nivel del año pasado, en los dos congresos. No pude intervenir en la mesa por lo mismo, por motivos personales, porque tenía una cita médica de mi hijo, además. Pero esas cosas pasan. Pero esto no era un congreso, quiero decir, está muy bien aquello que se hizo y creo que es muy necesario, y cuando hicieron el año pasado el primer congreso era muy útil que dieran mejor forma, y lo hicieron y está muy bien, pero esto no es un congreso, simplemente son unas jornadas de estudio, las jornadas de estudio Almasora, que nacieron hace 5 años desde la Concejalía de Patrimonio para debatir y reflexionar sobre lo que somos y sobre lo que hemos sido, y un poco, pues eso, razonar un poco alrededor de eso. Ese es el sentir y lo organiza la gente de los compañeros del Ayuntamiento de Patrimonio. Eso es un poco por decirte por qué hemos pensado. Y como novedad, como el tema nos implica, todos pensamos una mesa redonda de políticos y lo fuimos más allá. Invitamos al presidente de la autoridad portuaria porque pensábamos que era importante que nos escuchara, expuso la asistencia porque tenía las jornadas de puertas abiertas y nos hemos quedado ahí, que podía estar más gente, podía estar, pero pensamos esto no excluye a nadie, porque los que estamos aquí también somos ciudadanos. Y después también matizar un par de cosas. Entonces, que vosotros sois la sociedad civil y que ya representáis a mucha gente, a muchas asociaciones, y que hay muchos adheridos. Nosotros también.
estamos adheridos porque nos adherimos a nuestro manifiesto, salimos a la calle, pero también nos adherimos al manifiesto en el mes de agosto. Y nos adherimos al manifiesto sin que nadie nos lo pidiera, porque nadie vino aquí a invitarnos y tampoco vinisteis a pedirnos este apoyo. Me refiero a nadie de la Mediterránea, a las asociaciones sí, porque esta mesa de trabajo que tú reclamas la tenemos y este contacto continuo, directo y sentados en una misma mesa lo hemos tenido. Ya lo he explicado un poco cómo hemos desarrollado todo este trabajo de ahora, en mesas de trabajo. Ahora de momento, como ya tenemos trabajo adelantado, pues ya no nos hemos movido, pero cuando tengamos más motivo, haremos más mesas de trabajo. Sí, ya tenemos una mesa de trabajo con todas las asociaciones, es continua y constante, y que la adhesión también la tenéis sin haberla pedido. Interessants i us agraïm la vostra intervenció. Ahir hi ha una altra... Sí, bueno, intentaré ser breve, no? Això va dirigit als polítics de la taula. S'ha parlat que s'ha de fer una nova regeneració en la part del Pla de la Torre i jo pense, i això crec que és un consell, que aquesta nova intervenció hauria que fer-se material de la mateixa granulometria que la prèvia que n'hi havia, no la que s'utilitzava en aquesta anterior regeneració, perquè aquesta anterior regeneració jo crec que va ser molt dolenta per a la platja, per a tot, perquè al ficar la granulometria molt més fina, la platja perdé capacitat d'infiltració. I estic segur i convençut que si no s'hagués fet aquesta regeneració, les inundacions d'aquesta zona del Pla de la Torre no s'haurien produït, perquè l'onatge no crec que fos tan fort com va superar aquesta platja de Cantos. I penso jo que si se té que intervindre, s'han d'adoptar mesures perquè el material no se'n vagi, abans de tot jo crec que aquesta zona s'hauria de retirar tot aquest material més fi, no sé com, en aspiradors, de la manera que fora, i tornar a la platja antiga d'aquest tipus de granulometria que protegeix molt més l'entorn que aquesta regeneració nefasta que és practicada. Moltes gràcies. Bé, aleshores, en les conferències i conferències d'ahir suposo que haurem après moltes coses que segurament abans no sabíem o no teníem clar. I per tant, la pregunta, que conteste... Sí, però jo crec que això era important deixar-lo clar perquè al mateix temps estem aprenent. Sempre que se planteja una alimentació artificial hi ha uns criteris bàsics, uns bàsics que n'hi ha que complir, i un d'ells és que la granulometria de l'arena que s'aporte té que ser igual o superior a l'original, perquè si és més fina se perd. Això és el que se diu. Després el que se fa o el que se tira, ahí no ho sé. És a dir, si jo fora l'enginyer director de l'obra, doncs diria, quina granulometria m'estàs donant? Vale, complixes, tira-la. No, perdona, no se pot tirar això. Ahí els tècnics sabem què és el que n'hi ha que fer, però després qui dirigisca l'obra, qui estiga a peu d'obra i tal, ja... Però no s'ha fet, hi ha poca superfície de platja i això s'ha convertit en una plataforma que impulsa l'aigua cap a les vivendes, desborda el mur i penetra per ell. De l'altra manera no s'havia produït. De fet, jo vinc a ser maçora molts anys i fins que va fer aquesta regeneració l'aigua no havia traspassat el mur, per almenys a la zona del camí la mar fins a les Poules. De totes també, el que veig és que les coses van canviant de dia a dia en una platja. Jo, per exemple, mai dic que una platja és estable. Sempre dic, aparentment, estable, perquè demà no sé el que li va passar. Però ja t'ho dic, a l'hora d'una alimentació, la premissa és això. La granulometria és igual o superior a la platja. Cosa que no s'ha fet. Per el seguiment que vam fer en aquell moment d'aquest projecte i en el moment en què s'estava executant, era l'alcaldessa Susana Nicolau, i recorde perfectament com allà anava en grans més finets de sorra, se van canviar per més grossos. En aquell moment molts veïns opinaven que això era molt gros i que tampoc era el que recorde aquell entonces, i nosaltres simplement diem que nosaltres no som tècnics i desde luego no som capaços de saber si serà els grans, el gros que toquen o el fi, però en el projecte anava inclús més
fi de lo que finalment se va tirar en aquell moment. Jo, si ara això se pot retirar o no, ho desconec. Jo el que sí que sé és que no són decisions polítiques en ningú cas, sinó que sempre ens tenim que fiar, així no ho fem, igual que quan anem al metge, dels professionals. Ara en aquest projecte que s'està fent ara, òbviament hauran començat, tindran que fer moltes batimetries i molts estudis abans de començar a redactar aquest projecte, entenc jo, i no sé quina serà la proposta de l'enginyeria que serà adjudicat, però recorda que en este que sí que ja està executat, això sí que vam fer un seguiment durant un temps, inclús la que se va tirar és més grossa de la que anava en el projecte i això també va crear en moltes vegades que el veïnat no estava conforme, però òbviament és el que diu també el professor Serpa, depèn de l'enginyer i després de l'empresa. Sí, se suposa tot el que has dit, que s'han de dir, que fan coses, jo te podria contar moltes coses. Que dius, aquí li han donat el projecte, què ha fet i com se l'han aprovat, i això se va fer, això és una barbaritat. No se podria. Òbviament, però vosaltres estem... I afegiria una altra cosa, estem conjuntament de la Universitat de Dakar, del Departament també de Costes, estem analitzant que n'hi ha que afegir un criteri més, perquè n'hi ha grans d'arena que té el tamany exacte, però resulta que és un conglomerat de grans més xicotets. I tu estàs fiat d'una arena que dius, és de 3, però a la primera que li toca el net se queda 1. Ja és més fina de l'original i se paga. Entonces, estem treballant en agitació d'arena para después, si conseguim introduir aquest criteri de que, a més de que tinga el tamany, n'hi ha que un anàlisi mineralògic, microscopia o com vulgui, per definir la textura del gra. I si el gra no complís la textura de que és un gra sòlid, no val. Però el problema és que no és que n'hi havia gra, el problema és que no era arena, és que això era grava, no eren cantos grossos i s'ha tirat arena. No importa la grossa arena, és gravilla. I s'ha regenerat en arena una platja que és de gravilla. Estan equivocats els veïns. Així no pots tenir una platja del Caribe d'arena fina. Si la platja és de pedra, és de pedra. I s'ha acabat. Jo sempre tota la vida de regenerar-la tenia que ser de graves, perquè n'hi ha gent que agrada la platja de graves. Però moltes vegades s'han trobat en ajuntaments que han dit no, jo la vull d'arena. És que de graves no me ve la gent, jo la vull d'arena. Entonces tiro una arena. Entonces a vegades dius, mira, si tu vols arena i tens arena, però tindràs tots problemes, què vols que te diga? I a vegades, en tot cas, moltes vegades, la constructora enganya a l'Ajuntament, a l'alcalde, que se'l fique per davant i ja està. Això és el millor per a la teva platja, ¿vale? Ja està. Però almenys si li digueres que potser s'ho pensaria millor. Un problema concret que va haver l'arena o grava és que es va tirar a terra. N'hi ha una entrada tal d'això que es diu la Marroja i que encara està a la nostra roda, al costat de les palmeretes, a la solla de les palmeretes, encara es veu el tall, que allò són argiles. I de fet no és això que va fer la Marroja, sinó que els pescadors es van queixar tots perquè el fons marí, l'argila aquella va cobrir i ja no diposició, ni hem dit que el depó, allò és un depó. En Benicàssim van fer això una vegada, van tirar l'argila, se apelmassar, després plogué molt i l'alcantarellat estava taponat i reventar l'alcantarellat de tota la zona de Benicàssim de la costa. O sigui que és una mostra més del banc de proves, vull dir, també vam tindre el banc de proves de Terra Roja i també de la necessitat que si podies comentar tu en l'exposició, que és el de la supervisió de les feines que s'han de fer, també per tècnics que està molt bé que n'hi hagi un director de l'obra, però jo crec que inclús també dic, no, jo vull que a més que estigui aquesta persona així i que me controli el que estan fent, perquè vull saber si s'està fent això o no s'està fent això. Recentment ha col·laborat en un estudi de seguiment per l'ampliació del Pianara, precisament la regeneració per l'Ajuntament de Sagunt. Entonces, un altre col·lega i jo estàvem ahí, què estem tirant? D'on la treu? Anem a costes, quant de volumen, quan s'acabarà, quant d'este? I al mateix estem fent el seguiment de l'obra. La constructora no estava fent ningú, estàvem fent nosaltres per veure què s'arribava. Però el que passa és que l'Ajuntament va fer un contracte d'obra i això va donar per fer un seguiment de 3 mesos, quan dius, n'hi hauria que fer de 5 anys. Però l'Ajuntament és molt agarrat i té diners per no.
I una cosa que tu estaves comentant i també podríem valorar és que la nostra platja, encara que tenim dues platges, Pla de la Torre i Benafeli, no s'haguera utilitzat tant de temps de fer les dues regeneracions perquè a la fi està ben delimitada el que és del Port de Castelló o de la playa de Serrallo hasta lo que és la desembocadura del riu Millars. Claro, se fa la regeneració de Benafeli, se tarda de moment fins a contem 10 anys en què se faig el Pla de la Torre i tu estàs dient on han anat les inundacions al Pla de la Torre, que tenim castigada a la playa del Pla de la Torre. Si no fem, allò eren dues fases però perquè estava diferenciada una playa de l'altra, però no perquè se tingueren tants anys en fer una regeneració després de l'altra. Eren dues fases, és la mateixa platja, no tots els pobles tenien dues fases. Les dues fases eren les d'accions prioritàries i després... No tots els pobles tenien dues fases en aquest estudi. La playa, que és el que diu el professor Serra, no són dos platis, perquè tenim ICE, no? I s'han ficat aquests noms. Però tal vegada no se pot pisar tant de temps, les administracions ho estem dient, van més lentes i s'ha tingut que fer una regeneració més. Al final s'ha de decidir que primer anem a fer Benafeli, no sé per què Benafeli, perquè no la Torre ja ho ha dit després, és per dir, no, escolta, és la Torre i Benafeli, perquè és la mateixa plaça. És el que estic dient, tot valor. Òbviament, el que s'ha de dir també és el repartiment que nosaltres també teníem com per exemple, perquè teníem Pla de la Torre en aquesta segona fase i no ho teníem tot en la primera, quan és el que entenem i el que vam reivindicar des del principi. El que s'hauria d'haver fet és haver dit la platja de l'Almassora és Benafeli. Anem a regenerar tota això. I després també tenim el problema que quan vam tindre en 2007 o 2010 quan vam començar aquesta regeneració de Benafeli, si recordeu, va començar una empresa i aquesta empresa se'n va anar a concurs d'acreedors, vam tindre que estar anant a Madrid a pegar voltes perquè si no allò se va quedar apagat i ens van dir que quan se resoldria el concurs d'acreedors ja s'apanyaríem i entonces vam trobar la fórmula de que acabara sent el propi estat, els mitjans propis, el que vinguera i acabara de fer aquestes obres, després va tindre problemes en les canteres i no hi havia manera de portar gra, o sigui, això va ser una odissea, efectivament, va ser una odissea fins que finalment se va acabar i en moltes ocasions el que se troba a l'Ajuntament, i això jo també ho he reivindicat cada vegada que he tingut l'ocasió en Costes, nosaltres un dia ens alcem i ens toca un veí i diuen ai, este camió que hi ha així, què està fent? I nosaltres fem quin camió? Que ha passat ahir i ens toca anar a veure i allí ja està un camió plantificat tirant sorra i nosaltres no tenim ni idea perquè ningú ens ha dit res. Això és el que per exemple també hem reclamat en moltes ocasions a Costes, de dir, però és que ni siquiera se'ns avisa. Ha tingut que ser un ball que s'alça de matí o algú que sap que està caminant per allí i diu, ui, això no es començat a aparèixer camions. I a l'Ajuntament cap comunicació, cap participació. Per què? Perquè pel Ministeri la platja és de l'Estat, no és teua. I per què tinc que avisar a tu que vaig a tirar una Efectivament. No necessites ni permís d'obra, no? No. No, perquè nosaltres quan un poble que diu el doctor Serra, Costes a nosaltres mos ha dit a partir d'on hi ha arena, això és meu. I ahí no podeu dir res, o bé, miren, hasta el punt que el xiringuito que se monta en estiu, nosaltres la policia local no té competència per a decidir si s'obre, si tanca, si fa soroll, si no. És la pròpia Costes la que té que fer aquesta llavor inspectora. Ahí està delimitada aquesta competència i llicència d'obres, però això ja ni en somiar-ho, ni participació dels tècnics de l'Ajuntament, tampoc. Nosaltres quan veiem els projectes o quan podem dir alguna cosa o opinar sobre ells, és en el mateix moment que pot fer-ho Costes. En el moment d'exposició pública no ens donen per a res participació ni trasllat, però, i ja no ho dic, no està Costes, la de Costes de fa anys, jo quan vaig començar això que vaig dir la peregrinació, jo la vaig començar en el Partit
Partit Socialista en el govern. És exactament el mateix, no he trobat ninguna diferència. El peregrinatge l'hem fet igual i el que contem nosaltres doncs, pràcticament també el mateix. És més, és que pense que els ajuntaments no tenim ni competència, ni tenim, ja no hi ha competència, sinó que el nostre pressupost anual no dona perquè nosaltres puguem estar acometent ni redactant els projectes perquè no tenim tècnics especialitzats en les nostres plantilles, ni tenim més diners perquè les intervencions de les que estem parlant així, un ajuntament, nosaltres tenim una capacitat inversora en recursos propis d'aproximadament uns entre 500 i l'any que mor 800.000 euros a l'any, imagineu-vos, és que per un ajuntament és impossible acometre ningun tipus d'obra de regeneració, és que està molt allunyat de les nostres possibilitats i sempre hem reclamat que per almenys se mos tinga en compte. En les últimes obres de regeneració, anualment, Costes està fent un seguiment i nosaltres ens toca anar, ens entenem perquè ho llegim en el DOC i ho llegim i fem, ja estan fent una altra vegada, o perquè algun veí ens diu, hi ha un palco ahí que està fent i on anem per les coses, ens podeu donar els resultats d'aquest informe que s'ha fet per a estudiar els efectes que està tenint la regeneració? Ni siquiera això se'ns trasllada, ni siquiera això. Bé, jo penso que hem tocat el moll de l'os, que és les competències de l'organització administrativa de l'estat espanyol, que no és nova des del segle XIX o des del principi, el centralisme, la divisió de les administracions, per tant, això és un difícil problema solventar així, perquè són qüestions que afecten a la política general de l'Estat i a la concepció que tenim un dia de l'Estat. Aleshores, és molt complicat quan l'administració municipal toma l'administració estatal. I per això, segurament, ahir hem tocat si voleu, una última intervenció i perquè ja han tocat les dos. Bon dia. Heu dit que hi ha un compromís del port de fer una aportació d'arena que ja ha previst fer aquesta aportació d'arena, si depositar-la en l'aigua seca, en el trencaones, si posar-la en el Benafelli, en el Pla de la Torre i quin tipus de material és. I després el professor Serra, si s'han aportat algunes solucions sobre el bypass, en aquesta hipotètica discriminació positiva que comentava Jesús, què faria vostè en una hipotètica situació en la qual se mos considera aquesta realització del bypass i que hi hagueren aportacions massives des de la part nord del port de Castelló? Què faria vostè amb tota aquesta quantitat d'arena? Gràcies. Una vegada, jo estic fent el pla de gestió litoral entre el Xúquer i els Racons i periòdicament me reunia amb tots els alcaldes de tots els colors. I a l'hora de plantejar possibles alternatives, jo els deia, una de les solucions és fer trasbases d'arena. I tots me digueren, no se fien, sencillament, no se fien. Aunque n'hi ha una via que diu, n'hi ha que trasbasar tants metres cúbics d'arena de nostra... Això és el que diu. Però els ajuntaments, molts ajuntaments, no se fien de que això se diu a la realitat. Per què? Per l'experiència en altres comunitats. En Catalunya, en la comunitat catalana, n'hi ha molts cotxes esportius que estarien obligats a fer trasbasos d'arena d'una banda a l'altra i no se fa ningú. I ningú se queixa ni ningú diu res. Entonces, clar, els demés alcaldes senten això i diuen, jo vaig arriesgar-me a un trasbase, ni hauria que fer-lo. Trasbasar l'arena dels embalses, trasbasar l'arena que se queda atrapada per dins l'abrigo e inclús obres de defensa, sempre que complisca el que han dit abans, que el tamany siga bo. Jo no dic que l'arena de Cabanyal al Saler, perquè l'arena del Cabanyal és més fina del Saler, i la tira avui i demà ja no està. Entonces, això és matar mosques a carnades i desperdiciar una arena que podria dedicar-se a una altra cosa. Però si complís, seria l'ideal. Jo vaig ser el primer en proposar el que se diu trasbases inversos, que és dir, l'arena se m'acumula, per exemple, en València, s'acumula a la plaça del Cabanyal, i Patagònia i Barbarossa està en recessió. Doncs agarren la que me sobra del Cabanyal, aunque no
fiscal también y me la empuja la patacona para que me torne. Es el problema que existe entre el Perelló y el Perellonet. Pero claro, lo digo, es que yo iba a enviar la arena al sur y ya no me torna. Si en vez de venir al sur, a venir al norte, esa arena sí que me tornaría. Estaría de acuerdo, pero lo tenemos. Entonces yo te digo, la arena al norte del Port de Castelló té tamaño adecuado, té també, diguem, les condicions ambientals, perquè jo dic que és arena comestible, que no té ningún element de contaminació, passa sec. Ya está, ahí sí que además el Ministerio podría decir, si el Ayuntamiento de Castelló dijera, no me toques la arena, el Ministerio podría que la arena es muy guapa, es del Estado, es de todos, y entonces pues ya, se la va a echar en la de Masón. ¿De qué? Que sí. Pero pásase a la plancha seca. Normalmente se suele fijar en la plancha seca. Hay una técnica, lo que pasa es que no dona para foto, que es depositarla en la presa sumergida formando una especie de dique. Y eso ya se ha probado. Por ejemplo, en Miramar se va a hacer. La arena se coloca davant de la platja, baix de l'àurea, formant una barra. Durant 2 anys... Sí, en barcos, por supuesto, una draga, entonces la disescava. Entonces, durant 2 anys, la platja no va retrocedir. I al cap de 2 anys, l'arena que estava llevant anava pujant i anava creixent la platja. És una solució bona, això la primera vegada se va fer en Copacabana, en Brasil, però de casualitat, perquè la draga no arribava i la South ja sí, ja està. És una solució bona, perquè dius, m'està actuant com si fos una obra de defensa, m'està protegint la platja i després el mig, a poc a poc, me l'està pujant a la platja seca. Lo que pasa es que eso no dona para hacerse una foto. Niños. Claro, en este momento el Port de Castelló está esperando la autorización de costes per tal de poder fer aquesta aportació d'arena i l'aportació el Port la farà seguint les indicacions de costes, que és la que li va marcar on la té que fer, en quin lloc exacte la té que fer. El Port simplement és, esta és l'arena que és del propi dragat del Port, l'arena que té per a buscar, que ja l'han analitzat, ja ha passat tots els vistiplaus i té que ser costes la que li senyalarà. Nosaltres sabem, però perquè van anar Carmina Marina Navarro i Javier Moya l'última vegada i mos ho van dir, però encara no està l'autorització acabada, que volien ficar-lo en la platja de Benafeli i era en la part seca, en aquest moment. Exactament, 1 quilòmetre, més o menys estendre una duna de 1 quilòmetre. Però lo cert és que a dia d'avui el Port està esperant a que costes donen l'autorització per a poder fer. També sabem, i perquè ho vam ficar des del primer segon, ho vam ficar damunt de la taula, que vam dir, home, no mos tireu a l'arena i bona neu, perquè quan mos durarà. Vam demanar també que se farà la plantació, que aquestes plantacions ens poden agradar més o menys, però sabem que ajuden a que aquesta duna permanezca en el temps i damunt que no se mos vaig damunt del muro, perquè les dunes, si se viuen dunes, un dels motius és perquè se traslladen d'un lloc a un altre. I per tant, i vam tindre també el compromís de costes de que ells mateixos s'encarregarien de la plantació una vegada ja estiguera l'arena sobre la costa. Però te diré, en aquest moment, si no està fet ja, és perquè falta aquesta autorització de costes que li dona l'ok al Port de Castelló. I una altra cosa que també volia ficar així damunt de la taula és, i que Javier Moya ho ha apuntat d'alguna manera també, era aquesta desconnexió que hi ha entre ports i costes, que estan en ministeris diferents i ara ens hem trobat que tenim al Port que diu jo vull aportar diners però no té la manera. Per què ara ha triat una inversió de 100.000 euros i no més? Perquè la pot considerar no una inversió sinó una tasca de manteniment. Perquè si és una inversió, que és el que vol fer el Port i que té més diners per a invertir, el Port se va dir nosaltres estem disposats a ficar més diners. Quants? No ho va determinar perquè no hi ha cap projecte. Si no hi ha un projecte, òbviament el Port no pot dir 2 milions d'euros, però si no saben quan va el projecte, el Port va dir jo quan tinguem un projecte que executem
veritat, jo vull aportar diners. I estan ara en aquest moment encara treballant de quina manera el port podrà fer, perquè la legislació impedeix que els ports facin inversions fora de lo que és la delimitació de la zona portuària. O sigui que ara no és una qüestió de que el port de Castelló vulga o no vulga o nosaltres vulguem. És que té que encontrar-se la fórmula legal per a que el port pugui fer una inversió fora de zona portuària. És un més important i se fa esta de 100.000 perquè és el que se considera que és una tasca de manteniment. O sigui, també és un galimaties legal, ja no hi ha van, saps? Ja no hi ha van de voluntats, no estem parlant de voluntats ara, estem parlant també de legalitat i de com poder-ho fer una realitat. És que t'afegís una cosa, es pot tenir, jo per el que conec, té uns diners en el que hi ha autorització per gastar-los en la platja i el seu ministeri ha dit, tens aquests diners per remediar. Però clar, si el Miteco no li diu, es fa aquest projecte, tu quants diners tens? Clar, doncs anem a fer un projecte de tants diners. El Miteco l'aprovaria, no té ningú problema i se començaria a fer. Però molts ports estan esperant a que li diguen, vinga, jo tinc un projecte de regenerar una duna que té ja 10 anys, que el paga el port de València, la regeneració de la duna, agarrar la duna i regenerar una duna en la vegetació, les barnisses i tot, que ho paga el port, perquè ho té assumit. I està esperant que ara el ministeri digui, no, és que anem a tirar arena al Saler, quan la tirem, entonces ja farem això. I altre de quan se vinga a fer el projecte, el paper ja s'han mitjat les rates. Ja no hi ha projecte. Bé, jo crec que ja ens hem excedit un poc del temps, a les 4 de l'eixida de camp. Crec que hem arribat al final a David contra Guarià, els municipis contra l'Estat, perquè ministeris del mateix govern, perquè la mateixa administració no se fan entre ells, al final parlem nosaltres. Crec que les jornades ens han aportat arguments a tota la gent, als professors, professores, mestres, polítics, que tenim ara vers arguments per a que no ens puguin clavar un morter. Això no és vecina, m'ho colaràs, però per tant crec que les jornades han sigut molt interessants en aquest aspecte. Moltes gràcies a totes les persones que heu participat i bé, aquesta esperada rematarem en la eixida de camp, que crec que ens donarà una visió de conjunt i no, gràcies per la vostra assistència.